Les fonts que regulen els exiliats i refugiats no són fonts internes, sinó que són fonts que es basen en el pacte entre els estats, que neixen del dret internacional i neixen sobretot de les convencions que surten de la protecció del dret internacional dels drets humans. La principal, i per això se'n parla ara, és la Convenció de Ginebra del 51 i un protocol de l'any 69 de Nova York. Europa no té veu d'aquesta font i, per exemple, Espanya, quan regula l'asil i el refugi, té que sotmetre's a el que diu la Convenció de Ginebra, per tant, té que mantenir els principis bàsics dels refugiats, que són el non-refoulement, o sigui, no pots expulsar-los en el país on tenen risc de ser perseguits, tens que donar-los una acollida inicial i després tens que, aquestes són les bàsiques, i tens que tractar-los com a persones, no com a animals. La majoria volen anar a Alemanya. Per què volen anar a Alemanya? I per què Alemanya vol que hi vagin? Perquè volen seleccionar els refugiats. No ens enganyem. Els refugiats que vol la Merkel no són els refugiats de soldats rasos, sinó que vol els tècnics preparats. Fixin-se que si vostès veuen a les televisions, molts d'ells parlen en anglès i quasi cap d'ells porta maleta. Deuen portar una targeta de crèdit i porten una motxileta com si anéssim d'excursió nosaltres a passar la tarda. Pobra gent, jo no sé on estan les maletes, perquè no són aquells fardos que veiem d'Àfrica. Tenen un bon telèfon, tenen bones adreces, tenen unes màfies que els trafiquen molt bé i que el problema més greu és que arriben a través de les màfies, que això sembla mentida, que Europa, que pot saber en aquest moment el senyor Obama o la senyora Merkel el que jo estic dient i en canvi no saben on estan les màfies que regulen de veritat, perquè les màfies no hi ha fronteres. Clar, nosaltres hem de complir una funció que el dret ens mana, que és acomodar-los provisionalment. No podem assumir tots, i això és cert, ni tampoc pot ser un efecte crida. Ha de ser un efecte d'aproximació, acomodació, integració i a poder ser ajuda, però sobretot ajuda en els llocs d'origen. Clar, quan parlem de milions de refugiats, pensar que tot aquest galimaties de la Unió Europea estem parlant de 120-150.000 persones és molt poc. Per tant, si el conflicte bèl·lic malauradament segueix, nosaltres des del Govern de Catalunya volem estar preparats per acollir una situació d'extrema emergència. Per tant, contemplem els dos escenaris, un escenari endreçat i ordenat en un període de 2 anys i un endreçat en què totes aquestes previsions es desbordéssim i haguéssim d'acollir milers de refugiats a casa nostra. Per tant, necessitem aquest inventari de forma absoluta perquè un cop fet el diagnòstic del que necessita, si hi ha una persona amb un problema de salut important, òbviament no podrà anar a un lloc de muntanya on només hi va al metge 3 cops a la setmana, sinó que haurem d'anar a un lloc amb una hospitalització ràpida. Això és el que està previst i, per tant, diguem-ne, aquest banc de recursos és l'eina fonamental que volem acabar-la en un termini molt i molt breu. Ja veurem si som capaços. 2 o 3 punts per anar acabant. Un, això també si volen a títol personal, em preocupa, insisteixo, aquesta discriminació que pot haver-hi entre els que venen per aquest col·lectiu de 150.000 i els que avui, em sembla que també en feies referència, ja estan aquí i que pateixen gravíssims problemes, entre altres que no se'ls acull a l'entrevista fins als 3 mesos d'haver-la demanat. Per tant, em preocupa que no fem uns que siguin de categoria primera, altres de segona. La desigualtat en el món en aquests moments és brutal. 7 de cada 10 persones viuen en països on la desigualtat ha incrementat. Les 80 persones més riques del món tenen tanta riquesa com les 3.500 milions de persones més pobres. Els nivells de desigualtat estan incrementant. És molt important considerar que lluitem contra la desigualtat perquè quan lluitem contra la pobresa nosaltres que som això lluitem
perquè aquell pobre que està allí surti de la pobresa. Quan diem que lluitem contra la desigualtat, nosaltres ens hem de situar en algun espai d'aquesta línia de desigualtat. I probablement nosaltres ens hem de moure si volem que l'altre es mogui. A dintre d'aquest marc que he fet, justícia, desigualtat, política exterior o cooperació i coherència de polítiques, queda emmarcat una paraula: dignitat. És el focus principal. Les persones tenen dignitat. Si algú perd la seva dignitat, dues coses. La primera, té el dret a fer el que sigui per recuperar-la, inclòs venir a casa nostra. I la segona cosa, si algú perd la seva dignitat al món i nosaltres no fem el possible perquè no la perdi, la nostra dignitat la perdem amb ell. Hem de parlar d'immigrants econòmics, de refugiats, de sirians, d'afgans. Mireu, refugiats, sirians, nord-africans, immigrants econòmics, manters, tot això són cognoms de la paraula persona, que moltes vegades no són necessàries per conjugar la primera. Té tant dret a venir algú que fugeix d'una guerra com algú que fuig de la fam perquè no té cap oportunitat al seu país. És el mateix dret que pot portar aquí. Per tant, entenc que els juristes han de parlar de refugiats, han de parlar d'asil, han de parlar d'immigrants il·legals, tot això probablement està molt bé per un legalista, però per una persona, bàsicament el que són persones. Saben que provenen d'un món molt diferent al nostre, culturalment, religiosament, políticament, racialment en alguns casos, i tenen por de l'acceptació o del nivell d'acceptació que rebran aquí, sobretot després de les experiències que han tingut en alguns països de l'espai Schengen o de la Unió Europea. Els interessa molt destacar que ells no venen a demanar caritat, això m'ho han dit moltíssims. Jo no vull que em mantinguin, jo vull treballar, em vull guanyar la vida, no vull ser un mantingut, vull ser útil a la societat. I sobretot, no vinc per quedar-me, vinc perquè no tinc més remei, però jo vull tornar a casa meva. Tenen potser els mitjans un paper que a vegades ajuda però que al mateix temps a mi em fa pensar que tots plegats ens estem equivocant amb alguna cosa, i em refereixo a la fotografia de l'Aylan Kurdi, el nen que veu veure a la platja com si estigués adormit. Fa 4 anys que al Kurdistan sirià hi ha guerra. Fa més de 10 anys que hi ha guerra al Kurdistan iraquià. De nens morts, jo fa més de 4 anys que cada dia rebo fotografies de gent de la diàspora siriana que estic en contacte amb ells i que m'ensenyen fotografies de nens morts, i no d'una manera tan dolça com la imatge de l'Aylan Kurdi. Dubto que cap de vosaltres volguéssiu veure cap d'aquestes imatges perquè realment jo no les vull ni descriure, si no avui no dormiríeu. Que potser en aquest cas ens aboquem més perquè ens identifiquem més amb el perfil de les persones que venen, perquè no són marginals, perquè són com nosaltres, són gent de més nivell. Clar, aquí estem fent potser també un altre dels nostres pecats, no? Ens costa menys ajudar a un senyor que és com nosaltres que a un que considerem inferior. Però en el fons, si són inferiors, potser és perquè no han tingut les mateixes oportunitats i potser ara és el moment de donar-los. Per això em referia que potser aquesta crisi, dintre de tot, ens dona l'oportunitat de resoldre algunes coses que hem fet malament i que des dels mitjans de comunicació almenys hauríem d'ara intentar explicar millor, col·laborar amb les institucions perquè la feina que els hi ve al damunt és molt grossa, molt difícil, i que al principi la gent és molt generosa, és com quan tens un convidat a casa, no? Els 3 primers dies tot va molt bé, però quan porta una setmana dius, carai, a veure quan marxa, perquè no estic tan bé ja. El problema que els hi ve a vostès és molt gros, i els mitjans de comunicació, dins del que puguem fer de pedagogia o d'ajudar, perquè no es tracta d'adoctrinar tampoc, però sí d'ajudar a difondre tot allò que puguem fer per facilitar el camí amb ells i a nosaltres, perquè al cap i a la fi haurem de fer el camí plegats, doncs jo crec que això hauríem de fer nosaltres un esforç i fer, a partir d'ara, potser fer una mica de pont els uns amb els altres per veure com podem solucionar això.